prenent la paraula. Una paraula que ens enforteix i ens fa lliures. I comptem amb la participació de l'Escola de Lletres de Tarragona, que, com sabeu, fa una feina extraordinària en l'àmbit de la cultura, la llengua i la creació literària. La Lourdes Malgrat i la Maria Roig ens oferiran dos textos propis, colpidors i directes, en prosa i en vers. Moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per la vostra col·laboració i l'esforç de ser ara i aquí sense concessions. La paraula és vostra. Gràcies, Carme. Moltes gràcies per convidar-nos a participar en aquest acte. Sempre estem disposades a col·laborar i més tenint com tenim a casa nostra, aquí a Tarragona, doncs, gent a la presó. Per tant, passarem a llegir-vos un parell de textos que hem escrit per a aquesta ocasió. Ara i aquí, sense concessions, 13 de setembre de 2018, presó de Mas Enric. La presó és ara i aquí. No és una il·lusió, no és una fantasia, no és una invenció ni una quimera. Al contrari, és d'una materialitat estabornidora, una realitat que corglaça i pren el son en la mitjanit. La presó, aquesta presó, desperta les pors més ancestrals, el terror davant el poder que esclafa sense preguntes, sense respostes, només pel mer plaer de trepitjar fort aquells que vol dominar amb la por i la desesperança. La presó, aquesta presó, ens té a tots i a totes a dins, tancats amb la Carme, amb l'Oriol, amb el Quim, amb la Dolors, amb els Jordis, amb el Raül, amb el Josep i amb el Jordi Turull. Mentre ells estiguin rere les reixes, nosaltres també hi serem, perquè ara i aquí, aquesta presó és la de tot un poble. Mirar cap a l'altre costat, no veure les reixes, ignorar els laments de les famílies, oblidar la injustícia, l'abús de poder, el creixement del feixisme és sinònim de consentir, de permetre que l'horror es faci cada cop més corpori, més ferm i se senti encara amb més impunitat. També és una actitud d'irresponsabilitat envers la nostra societat i les persones que l'han defensada, que han preservat els valors de la democràcia i han complert amb el mandat de les urnes, una societat que mereix ser lliure. La presó, aquesta presó, ens afecta, ens horroritza i ens canvia. S'ha acabat el temps de la negociació. Amb la presó no hi ha tractes. Avui, ara i aquí, diem prou a la repressió, prou a les cel·les, prou als exilis. Les idees no es poden capturar amb les reixes. Les idees són d'una matèria tan subtil que perduren i sobreviuen als segles. Avui, ara i aquí, diem prou, sense concessions. I ara un petit poema per concloure aquesta lectura. Sense concessions. Por. Por? Molta por. Tanta? Tota. Tota la por. A fora, la sang brilla a la punta de les botes. A dins, pren forma l'horror. Dolor. Dolor? Amb força. Sense recança. Amb convicció. Amb la convicció del dolor que crema la sang de la porra i l'encén com una torxa de llum. Una guia. Un far que mostra el camí de casa. Una certesa? Molta certesa. Tanta? Tota. Tota la certesa tràgica del dolor. Avui mana la sang. La sang no té excuses. Ni la vida tampoc. Revolta. Quanta? Molta. Tota. Amb convicció. A fora, uniformes, pistoles, avions. A dins, tan sols una creença. Quina? L'esclat de la revolta als ulls, a les mans, al cos, de punta a punta i pels racons. Sempre? Sense concessions. Molt bé. Moltes gràcies, Lourdes i Maria, per la vostra força i convicció, sense concessions, com dieu vosaltres.